estem en la zona que la regidoria de medi ambient ha condicionat per a la solta de gossos. És en el parc del donant de sang, aquí en la zona de les Corts Valencianes, i bueno, van decidir habilitar una zona per a soltar els gossos i per a evitar pues, un poquet els conflictes que hi ha o que havien, que ens havien arribat, que havien en totes aquestes zones, principalment perquè és on més població jove hi ha i també hi ha molta gent que eixa a passejar en aquesta zona. I bueno, sempre tenim que estar recordant que els animals no poden estar sols ni per els parcs ni per els carrers, en la qual a la gent li estem, diguem, recordant aquesta obligació, però l'Ajuntament també tenia l'obligació d'habilitar alguna zona on puguen estar els animals sols quan la gent es saca a passejar. Llavors van decidir instal·lar-lo en aquesta zona del parc este del donant de sang i, com podeu comprovar, hem habilitat una zona vallada en madera, en alguns elements pues perquè els gossos puguen jugar, saltar i fer algun moviment, algun exercici. I des de, bueno, avui el presentem, hi han col·locat també un panel informatiu, i el presentem, però des de que està ballat esta zona, des de fa més d'un mes, que estem a poc acabant els detalls i tot l'equipament, ha estat completament, sobretot per la nit, ocupada, i això el que ens diu és que és una necessitat que els amos dels gossos estaven esperant. No? Esta zona, que al voltant de 200 metres quadrats hem habilitat, és, bueno, és la primera, com dic, que hem habilitat, però bueno, podríem plantejar-nos en el futur, en alguna altra zona àmplia, en algun altre parc, habilitar, però de moment estem contents perquè han tingut una molt bona resposta i a més hem aprofitat per a modificar el mobiliari del parc, del donant de sang, perquè han col·locat també, han canviat tots els bancs que estan al costat d'esta zona. Eren uns bancs que estaven, a més, mal encarats, estaven al contrari, els bancs que estaven en la zona de jocs estaven d'esquenes a la zona de jocs. I bueno, hem sacat aquests bancs que estaven també un poquet desgastats, i el que han fet és col·locar-los nous i col·locar-los orientats a on la gent mira, perquè si estan els xiquets jugant, els pares solen estar mirant. I també en aquesta zona, darrere, enfront de la zona dels gossos, també hem habilitat diversos bancs en semicírculo perquè la gent, els amos dels gossos, se senten tranquil·lament allí i puguen també estar un poquet relacionats i vamos, no d'esquenes uns als altres, no? Com en alguna altra part d'aquesta zona encara està el mobiliari d'aquesta forma. Entonces, hem aprofitat un equipament tant pels animals com per a millorar l'equipament, diguem, de mobiliari pels usuaris d'este parc. García, ¿hay que cumplir alguna norma de cara al uso de la zona para los perros? Bueno, hem col·locat un panel un poquet en les recomanacions i en les obligacions també. Com en, no només aquí, sinó com en tota la ciutat, el tema dels excrements tenen que replegar-los, però aquí, en aquesta zona, en un parc o en el carrer, hay que replegar-los. S'ha col·locat una papelera especial per a aquest tema. I, pues bueno, luego lo habitual, pues que els gossos no se barallen, que els amos es controlen, encara que estiguen sols per aquí, però bueno, poquet, principalment és el tema dels excrements, que a més no molesta donar excessius problemes, en el qual la gent que ve aquí ja creiem que sap comportar-se i no s'estan abandonant excrements en tota aquesta zona, en la qual ens felicitem i esperem que l'exemple s'estendisca per tota la ciutat en este cuidado. Realment no és una zona per a fer les necessitats dels gossos, sinó és una zona de joc. Quina és la inversió econòmica que s'ha fet ací a este parc? Bueno, la inversió econòmica, ara mateix no la tinc quantificada, però sí que vull que explica que tot el material que s'ha empleat aquí, els tubos, és material reciclat, no s'ha tingut que comprar, igual que els maeres eixes, l'únic que s'ha comprat són els maeres i la valla l'han fet la brigada municipal. O sigui, que el cost ha sigut comprar els tubos, partir-los per la meitat, i ha sigut mà d'obra municipal la que ha elaborat tota la valla. ¿Vale? En lo cual han intentado que el cost siguiera mínim. Evidentment els bancs s'han comprat en un lote que van comprar fa uns mesos per renovar alguns parcs,
Però, vamos, el cost d'esta infraestructura pràcticament ha sigut comprar el material que ha sigut la fusta, no? la madera.